sota del meu barret. Només us heu de quedar i veure-ho. Un, dos, tres i som les tres veïnes, les més bones veïnes que poguéssiu a una escala trobar para a para, sempre dispostes a donar-te resposta, a deixar-te alguna cosa o a donar-te un cop de mà. Dones d'empenta d'una edat estupenda, que tenim un esperit aventurer, tenim un sistema presidit pel lema si pot fer-ho aquella jo ho puc fer. Som unes tresines i potser tu també. Pam. Doncs sí, això que porto avui és Teresina S.A. Per mi, una de les millors sèries que ha fet Televisió de Catalunya. És una sèrie, si no m'equivoco, de l'any 91 i que va tenir molt i molt d'èxit. Encara té molts i moltes fans arreu, o sigui, a Catalunya i fora de Catalunya, perquè és una sèrie on els personatges van fer que tothom es pogués sentir identificat, o fins i tot ara quan la veig la miro amb nostàlgia d'una època, un ambient viscut, no sé, és molt xula. Pels que no la conegueu, us diré que aquesta sèrie la va fer la companyia de teatre La Cubana i us llegiré el que posa aquí darrere de la contraportada del DVD i diu així, diminutiu Tresina, diminutiu de Teresa, és el nom que La Cubana utilitza per definir a tota una sèrie de persones, homes i dones, amb una manera de ser i de veure les coses. Podríem dir que ser tresina és un concepte de vida, una mena de filosofia vital innata. Tresina S.A. és una comèdia de situació de 13 capítols creada per La Cubana l'any 1991, ja us ho deia, per TV3, on es mostren situacions quotidianes molt properes i conegudes, provocades per un univers de teresines, teresinos, sense distinció de sexe, edat, estat civil ni condició social. Teresina S.A. és, doncs, un sincer i petit homenatge a les mares, tietes, oncles, veïnes, amics, botiguers, nens i nenes. Teresines en potència. Les teresines que protagonitzen la sèrie són 3 germanes solteres del barri barceloní de Gràcia que es guanyen la vida preparant pedidos de qualsevol cosa que els ofereixin, des de fer ninots de peluix, ensobrar cartes o enganxar botons, fins a fer flors de paper. Seguint la tradició familiar, els seus pares eren sastres, treballen totes 3 i a la vegada donen feina a tots els veïns del carrer i de l'escala. És a dir, Tresina S.A. és una empresa d'economia submergida en què les 3 germanes han convertit casa seva en un petit taller. Cadascun dels 13 capítols té com a escenari un mes de l'any. Comença a l'agost i s'acaba també a l'agost següent i porta el nom de la festa tradicional del mes relacionada amb el tipus de pedido que han rebut. Doncs sí, jo a vegades pensava que era una llàstima que aquesta sèrie que m'agradava tant doncs només tingués 13 capítols, però potser és per això que aquesta sèrie s'ha convertit en una mena de mite, perquè són aquests 13 i
són de Tereses de santes diferents. Santa Teresa de Lisieux, Santa Teresa de Portugal i l'altra no recordo. I també viuen amb un germà que es diu Tomàs, tots 4 són solters. A l'escala on viuen hi ha diferents personatges, des d'una mare vídua amb el seu fill, que van venir a l'any 62, l'any de la Nevada, van venir a viure a Barcelona des de Reus. Després viu l'Angelina amb el seu marit, que és guàrdia urbano, una àvia que no surt mai a la sèrie, i la seva filla. L'Angelina i la filla baixen molt a ajudar a les Tresines a fer els pedidos, i l'Angelina és d'aquelles que baixa per distreure's, no perquè ho necessiti, pels diners no ho fa. Després hi ha la valenciana, que és vídua d'un militar i que és una sargento també i està ficada en tots los ajos, vull dir, és presidenta del casal Fallero, del Domun, de qualsevol agrupació i coses caricatives. Després hi ha, la típica solterona ja d'una edat, però que no para d'anar amb senyors fins que troba el seu home ideal, vingut de Plan, d'aquell poble del Pirineu on hi havia tants solters. I després hi ha una parella d'homes gais, que un d'ells crec que és infermer ATS o alguna cosa així, perquè li va posar unes injeccions al Tomàs quan estava malalt. Doncs bé, el primer capítol és la festa major de Gràcia i, a part de fer els pedius que estan fent, és veure com preparen el guarniment del carrer. Bueno, mireu, el DVD s'obre. Uau! Són 4 CDs, o sigui 4 DVDs. I veieu aquí, el DVD 1 és Festa Major, Tots Sants i Sants Innocents, i com a extras una entrevista al Jordi Milán, que és el director de la Cubana. En el DVD 2 ve Nadal, Carnestoltes i Setmana Santa, i com a extras entrevistes als actors Mercè Comas, Mont Plans, Anna Barratxina, Santi Millán i José Corbacho. En el 3 ve Rams, Les Falles i Sant Jordi, i com a extras la cançó de les Tragines i altres títols. El DVD 4 és Palmats, Comunions, Sant Fermín, Turisme i de nou Festa Major, que en aquest últim capítol apareix com a gran estrella invitada la Núria Feliu, que ve a cantar al carrer. I com a extras entrevista a Josep Castells i els escenaris de les Tresines. La veritat és que aquesta sèrie jo no em canso, que podeu veure algunes de les escenes i els protagonistes. És una sèrie que jo no em canso de veure, vull dir, és una sèrie recurrent, que de tant en tant tots vaig veient algun capítol així suelto, perquè no hem dit en cap moment que és una comèdia, vull dir, tu passes molt bé amb aquesta sèrie, fa molt de riure. I ara fa, no me'n recordo quan, bueno, quan van fer l'aniversari, el 25 aniversari o el 30 aniversari, el 25 deu ser, van fer una gran festa al Teatre Coliseum i van fer, crec que eren 12 hores seguides de les Tresines. Doncs bé,
relaxat, que us hagi agradat i potser si no la coneixeu que us hagi fet una descoberta. Aquesta sèrie està a YouTube, la podeu trobar al YouTube de TV3 i vull dir, és fàcil de trobar-la si la busqueu. Si teniu curiositat